mig del camp per Oriol Busquets, Ferran Sarsanedas i Carles Alanyà, a dalt amb el 7, Paik, amb l'11, Lee, amb el 9, Mújica. Veure què tal juga aquest Mújica, que va marcar 2 gols en l'última jornada de Lliga. Oriol Busquets busca la passada per Lee, entre línies Lee, bon retall de Lee, accelera Lee, atenció a Lee, cau al terra Lee, falta. Falta claríssima sobre Seung-woo Lee, primer detall de qualitat del jugador sud-coreà. Seung-woo Lee, aquí el tenim, aquest control ja ha superat el lateral, l'acceleració i la falta per darrere. Alanyà té bastants números, també hi és l'encarregat de xutar aquesta falta. Serà Paik, finalment, el xuta Paik, i quina aturada del porter Aaron. Ha volat Aaron, el xut de Paik, aturada que ha fet Aaron. Aquí tenim, tot semblava indicar que xutaria Alanyà, ho ha fet Paik, com ha colpejat la pilota i ha volat. Jo per la banda dreta, el manresà, Eric Montes, la toca cap a Paik. Pressionat Paik per un ex-blaugrana. Juga en zona defensiva Adrià Vilanova. Toca la pilota a banda dreta cap a Paik. Lee, arrenca Lee, un dribbling de Lee. Continua Lee, mare meva Lee. La passada de Lee cap a Mújica. Mújica amb Carles Alanyà. Alanyà per Mújica. Mújica dins l'àrea. Des de la banda esquerra se'n va per dins. Quina passada que el Zaragoza. Lluita Oriol Busquets, toca Lee. Lee Mújica. Passada de Mújica cap a Lee, arrenca des de la banda esquerra, la passada per Cucu, Cucu que arriba a la línia de fons, fa la Sanés, que treu aquest córner, el refús és d'Arnau, toca molt bé Lee, interessant de cara a la contra. Pilota a banda esquerra cap a Paik, Paik i Lee ben a prop, aquí està jugant Paik, se'n va per dins Paik, continua un jugador que aquest... Company, per exemple, de Ferran Sarsanedas o de Dira Vilan, dona un bon rendiment. Juga Cucu, passada de Cucu cap a Lee. A veure l'1 contra 1 de Lee. Se'n va per dins Lee. Fa la passada interior per Oriol Busquets. Oriol Busquets juga amb Alanyà. Atenció al xut d'Alanyà. La moca! Picarà Paik. Seung-ho Paik. El finíssim interior coreà. Avui jugant d'extrem. Arnau fa un gran canvi de joc. Pilota cap a Paik. Se'n va per dins el coreà. Adrià Vilanova, puja Montes, un central que avui puja Adrià Vilanova. Toca la pilota cap a Paik, la demana Alanyà. Se'n va per dins Paik, accelera Paik, juga amb Oriol Busquets. Com Paik, com Lee, doncs no podien jugar fins al mes de gener, però en mitja volta de Ferran toca Paik. Horari perfecte. Un quart de 5 de la tarda. Mújica i Arnau, que des del mes de setembre ja s'entrenaven amb el juvenil. Recupera Paik. Quin detall de Paik. Juga amb Oriol Busquets. Encara l'Uri, mitja volta d'Oriol Busquets. Toca enrere amb Ferran. Ferran cap a Arnau. Arnau i Alanyà. Alanyà i Lee. Atenció, perquè aquí hi ha caviar futbolístic entre Alanyà i Lee. Juga Cucu. Alanyà, Lee, el primer toc. Ferran. Com està movent la pilota del Barça, només li falta un pèl de profunditat. Atenció a la mitja volta de Lee, falta. Falta sobre Seung-woo Lee. Toca amb el cap Oriol Busquets, se l'endú Mújica. Lee, quina passada de Lee, a l'espai cap a Mújica. Mújica que vol marxar per potència. Continua Mújica, se'n va Mújica a la centrada cap a Lee. No hi ha arribat el coreà. El millor de la jugada, la passada en profunditat de Seung-woo Lee. Cada cop els equips saben que quan el Barça li toques, quan el Barça combines, quan perds la pilota, el Barça no perdona. Per això intenten complicar-se poc la vida al mig del camp i buscar... Serà Paik, el llançament molt tancat de Paik, el du Arnau. Arnau, que ara ha entrat amb molta força, segurament hi havia falta. La falta ràpid, Ferran, juga Montes. Banda dreta, Paik. Intenta l'1 contra 1, Paik. Continua Paik. Intenta superar dos rivals. Que bé ho ha fet Paik. Quin dribbling de Paik. Continua Paik. Mare meva, l'eslàlom que havia fet Paik. Li ha faltat l'últim dribbling. Sensacional l'acció d'habilitat de Paik. Aquesta és la jugada. La bicicleta, l'1 contra 1. El túnel. I aquí ha estat molt bé en defensa. Busquets. Busquets i Alanyà.
Alanyà entre línies amb Lee, a punt de perdre la pilota Lee, falta d'Alanyà. Arnau, passada llarga d'Arnau, vinga, aquest és Paik, Paik que pot xutar, pot fer mal, el xuta Paik, atura el porter, atenció a aquesta pilota. No... Toca Adrià Vilanova, mitja volta de Paik, pilota que se'n va fora de banda favorable al Barça. Està fent un bon partit Paik. Aquesta era l'última oportunitat. Gran ocasió, el xut de Paik i l'aturada del... No hi ha arribat Lee. Atenció a l'Anyà. A l'Anyà amb Lee. Lee està fora de joc. S'enfaden els jugadors del Barça. Fora de joc de Seung-woo. Si fem una equació d'arribades, de xuts, ocasions i gols en tota la temporada, veurem que el Barça revolucionat i al final... perd aquest bon futbol. Atenció a la jugada de Lee. Entre línies Lee. Bona maniobra de Lee. La toca cap a l'Anyà. L'Anyà amb Paik. Està defensant bastant bé el Zaragoza, amb tot el que tens. Però també amb aquell puntet de pausa, de tranquil·litat. Però el resultat no... Ara, per exemple, aquest control de Montes és d'anat avalat. I això no és fàcil de controlar, de tenir aquesta gestió dels teus sentiments. Atenció a Cucu, el retall de Cucu, boníssima la jugada de Cucu. Aquest control emocional és molt important. Pensa que jugant bé el futbol al final marcaràs. Els nois estiguin molt pressionats, però quan jugues amb la samarreta del Barça això ho saps. Aquí està Joan Lee, ben escurat a la banda esquerra. La toca cap a Cucu. Intenta l'1 contra 1 Lee, s'ha quedat sense angle, però és servei de banda favorable al Barça. L'1 contra 1 sempre el busca Lee, tal com estem veient al joc, però... Juga Cucu, pilota per Lee. Juga entre línies Lee, Alanyà. Continua Lee, la passada Lee, Mújica. Quina jugada! Es queda la pilota enrere. Se li ha gol. Però per mi un equip que crea 20 ocasions és un equip que juga amb... Arriba amb poc. Vaja, potser vaig equivocat, eh? Però crec que a l'hora d'analitzar els partits s'ha d'analitzar així. Atenció a la jugada de Lee. Continua Lee, pilota que li cova Alanyà. Alanyà banda dreta cap a Paik. Paik que farà la centrada. Busca el dribbling Paik. Continua Paik. Gol, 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 gol. Paik empata el partit. El temps afegit. Mai ha estat tan just un gol com aquest. Després de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a la vuitena ha anat la vençuda. La jugada la inicia un coreà. És Lee. La continua l'Anyà i la finalitza l'altre coreà. Paik, gran retall, xut creuat. Zaragoza 1, Barça 1. O millor dit, Barça 1, Zaragoza 1. Ha empatat Paik. Ha marcat un gran gol el coreà Seung-ho Paik. Un gol que fa justícia. Era absolutament increïble que aquest juvenil del Barça estigués perdent aquest... Hi hagi un 1-1 al marcador. Veurem aquesta segona meitat. Si el Barça té un punt més d'eficàcia per a poder guanyar amb... Juga Eric Montes. Anar massa accelerat, entra confiança i no anar massa relaxat. Alanyà cap a Lee. Atenció a Lee. Busca la contra Lee. Bona maniobra de Lee. Entra dins l'àrea Lee. El retall del coreà Lee. Lee que fa la centrada. Arriba Oriol Busquets. Ha fet una primera part sensacional. Juga Paik. Alanyà. Ferran. Paik. Vol marxar Paik. Falta. Falta clara sobre Seung-ho Paik. Curta. Increïble amb el que havia fet Alanyà, que no hagi pogut acabar la jugada. Increïble la cavalcada d'Alanyà, superant tots els rivals. Ara el Barça, Busquets, Oriol Busquets, que pot provar el xut. Fa la passada per Lee, mitja volta de Lee. S'ha empolicat, tornant a fer un bon futbol al Barça. Juga Busquets cap a Paik. Ben obert a la dreta, toca enrere per Montes. Juga amb Alanyà. Alanyà vol superar Nic. Què bé ho ha fet Alanyà. La passada d'Alanyà no s'ha entès ara amb Lee, que no li ha fet la desmarcada que Alanyà semblava tenir al cap. Juga Paik, ara movent la pilota amb molta velocitat al Barça. Que bé Paik cap a la pujada d'Adrià Vilanova. Adrià Vilanova que la toca per Alanyà. Alanyà la torna per Adrià Vilanova, que remata. Gol, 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 gol. Adrià Vilanova ha fet un piqué, s'ha anat d'excursió. Com el cap Cucu, la toca Nic. És Ballarín qui lluita amb Lee. Pilota penjada, punt de penal. Surt amb els punys
Andreu. El servei de banda no és bo, no ha arribat ni en línia a l'anyà. Lluita Lee, bona pressió de Lee. La mira dreta i esquerra. És bona l'acció de l'anyà, però Paik no hi arriba. Atenció que Paik s'ha pogut trencar, perquè Paik s'ha quedat absolutament frenat, s'ha trencat Paik. Quina llàstima. Esperem que només sigui un problema de sobrecàrrega. Bon detall de Roger Mercè, eren companys, eren companys. I aquí s'ha notat, bon detall, molt bon detall. A veure si pot continuar Paik, no té bona pinta. Esperem, com a mínim, que no sigui res important, que no sigui una lesió muscular, però els gestos de Paik. Passada de Montes cap a l'anyà. Intenta la passada interior, Lee buscant la desmarcada de Pérez, lluita Lee. Vol sortir jugant al Zaragoza, ho fa Zalaya. Quina golaç ha marcat Zalaya. Bon escarrà aquest, Se l'endú Oriol Busquets, juga l'anyà. Mitja volta de Lee, cau al terra Lee. De Paik, que marxa lesionat. I d'Adrià Vilanova. Encara l'anyà, ha perdut la pilota a l'anyà. Lee que ha entrat amb tot. Falta clara de Lee. Sí. Protesta Lee, però ha entrat amb... recuperar un control del partit que ara mateix no té. Pilota llarga cap a Lee, juga amb l'anyà. L'anyà, se l'endú Oriol Busquets. Lee, a l'anyà, mora meva, quina paret, teva, meva, meva, teva. De nou la paret cap a Lee, Lee dins l'àrea, fa la passada enrere. Atenció a l'arribada de Pérez, Pérez que vol buscar el xut. No li ha sortit el... I Paik que continua sent atès, esperem que no tingui escurat a la banda dreta. La desmarcada de Lee, passada cap a Lee. Ha intentat arribar aquesta pilota, però ha estat ràpid Tonyín. Rep Lee, li fan una empenta, fa una centrada, no hi ha arribat Teo Xendrick. Pilota per Lee, que es fa un petit embolic. Encara Lee, juga cap a l'anyà. A l'anyà i Lee que li... Pilota per Lee, ja falta. Treu Montes, pilota per Lee, se l'endú Lee, arriba per dins Pérez, juga amb l'anyà, a l'anyà i Lee, Lee la deixa per Oriol Busquets, Busquets que pot buscar el xut, continua Oriol Busquets, no té clar què vol fer l'Uri, mitja volta, juga amb Ferran, Ferran i Teo Xendrí, Oriol Busquets, gran toc cap a Lee, Lee i a l'anyà, atenció Lee, mare meva, quina jugada, Teo Xendrí, recupera la pilota Lee, es fa un petit embolic, lluita Lee, falta. Un jugador sobrat d'energia. Pilota per Lee. Bona passada de Lee cap a l'anyà. Atenció a l'anyà, la passada per Pérez. Pérez que pot marcar el tercer. Pérez, gol, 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 gol. Gran contracop del Barça. Passada a l'espai de Carles Alanyà, Carles Pérez. I ocasions de gol, el Zaragoza n'ha creat 3 o 4. Mitja volta de Lee. Continua Lee. Encara Lee, falta. Hi ha falta... de Seung-woo Lee, li posa en joc la pilota al Zaragoza. Lee, vol marxar per la banda Lee, continua Lee, escurat, intenta l'1 contra 1, la perd Lee, però lluita Lee, molt lluitador Seung-woo Lee. S'enfada amb l'assistent. Això ho ha de controlar també, ha de tenir més... Últims instants, últims minuts del partit, s'endú la pilota Oriol Busquets, prodigi físic. Que bé, Lee, quina passada d'esperó de Lee. Pilota per Pérez, Pérez que fa la passada per Lee. Lee generós la deixa per l'anyà, l'anyà que remata fora. Quina generositat de Lee, que havia iniciat la jugada amb una acció genial i no l'ha volgut finalitzar, ha preferit fer-li la passada de l'anyà. És un jugador tècnic prodigiós, aquí el tenim, Aquí el tenim, aquest detall tècnic prodigiós de Lee. Delicatessen. Del curungulàs, però ha estat un accident. A la segona part ha jugat molt bé. Juga Lee cap a l'anyà. Aquesta segona part ha estat molt més igualada. Lee amb la jugada d'atac del Barça. Mitja volta de l'anyà. Com protegeix, mora meva, Carles Alanyà. No ha acabat marejat de miracle. Lee i Alanyà. Alanyà i Lee. Quina parella. Teva, meva, meva, teva. Ara l'entrada aquesta no... No sé si s'ha pres malament aquesta paret, aquest teva, meva, entre Lee i Alanyà. Quina parella de futbolistes. Quins cracs. Mare meva. Tornes, primer toc, tècnica depuradíssima. Aquí tenim a Lee. S'ha acabat el partit. Enhorabona, insistim.